Jo sóc la Montse Gasull i sempre m'ha d'això l'art i les coses manuals. Llavors vaig estudiar il·lustració a Badalona, a l'Escola Pau Gargallo, tot i que mai he treballat d'il·lustradora, però treballava de dibuixant en una empresa de serigrafies, he estat 20 i escaig d'anys fent selecció de colors i tal, però fins que es va jubilar vam enganxar la crisi i tot, i ara estic a l'atur, però com que se'm deu bé lo de dibuixar i tal, vaig fent cosetes. Quan ho vaig rebre, una cosa amb tanta repercussió, no l'havia fet mai, i m'ha fet entre il·lusió i por, perquè era una cosa que obria tot Mataró, que tothom... I no sé, però vaig pensar això, que era un repte i que si m'ho havien ofert era que realment creien que ho podia fer. Llavors el meu company i la meva mare també em van dir que i tant, i aquí estic. Jo he volgut fer una vetlla didàctica pensada pels nens, que crec que són realment els que disfruten de la festa i els que tallen la pota i tal, i també una vetlla dolça, polida, dedicada als nens. Llavors he fet en pintura, però també volia que hi hagués alguna afegit. He fet una mica com un collage, hi ha roba enganxada, hi ha la bufanda feta de llana, i llavors també he volgut buscar una vessant més divertida, que és el gat, que persegueix els ratolins, i el gat està sempre alerta que l'abella no li doni un cop de bacallà.